Bé, doncs gràcies per haver vingut a aquesta compareixença de premsa que fem cada dilluns des de Solidaritat Catalana per la Independència. La setmana passada vam conèixer per part del portaveu del Govern de la Generalitat, el senyor Francesc Homs, que era voluntat del Govern de la Generalitat que els ciutadans de Catalunya tapessin la E d'Espanya de les matrícules amb el CAT i, a més, ell va recomanar i va avisar a tots els ciutadans que això no tenia res d'il·legal i que fins i tot ho trobava a faltar. Des de Solidaritat Catalana per la Independència el que volem i el que creiem que és més lògic davant d'aquesta situació és que el Govern de la Generalitat doni exemple i que procedeixi a agafar la iniciativa en aquesta qüestió. És per això que en el ple del Parlament de Catalunya d'aquesta setmana presentarem una esmena per tal que el Govern de la Generalitat procedeixi a posar el CAT a tots els vehicles propietats o utilitzats pel Govern de la Generalitat de Catalunya. A més, també farem una proposició de llei per demanar el traspàs de les competències en matriculació pel 150.2 a la Generalitat de Catalunya. Les competències en matriculació van ser una de les competències que van quedar fora del que va ser el traspàs dels Mossos d'Esquadra i també de les competències de trànsit dels Mossos d'Esquadra. Per tant, és el moment de modificar la llei que va permetre aquell traspàs i incorporar-hi també les competències en matriculació. I, a més, impulsarem també a través d'una proposició de llei la modificació de les lleis espanyoles i catalanes que en aquests moments encara permeten que s'interposin multes a aquells ciutadans que han posat el CAT a la matrícula tapant la E d'Espanya. Tot i que el portaveu del Govern de la Generalitat diu que això no és il·legal, en qualsevol cas hi ha interpretacions dels reglaments i les lleis vigents que han portat a que s'imposin multes per tapar la E d'Espanya amb el CAT a les matrícules i, per tant, nosaltres procedirem també a promoure les modificacions perquè quedi exempt de cap tipus de risc que els ciutadans de Catalunya puguin portar a terme aquesta actuació. Això ho farem en el ple d'aquesta setmana i, per tant, serà una actuació en la línia de normalitzar des del punt de vista simbòlic el que és, en aquest cas, les matrícules dels cotxes, allò que José María Aznar en va dir les xapes, però que tenen una enorme visibilitat i un simbolisme especial i, per tant, és positiu que puguem normalitzar-ho a Catalunya una vegada el propi Govern de la Generalitat ha obert les portes en aquest sentit. Bé, aquí el que constatem és que l'agenda catalana de traspassos no té res a veure amb l'agenda espanyola de traspassos. Tot just sembla que es convoca aquesta comissió de traspassos per construir la ficció que des de l'estat espanyol es té una voluntat d'arribar a uns acords a Catalunya quan des de Catalunya s'estan exigint tota una sèrie de traspassos que res tenen a veure amb el que l'estat espanyol avui per avui està posant sobre la taula, que no és res més que un traspàs, que ja veurem com acaba, sobre beques d'estudi, que ja fa anys que està aprovat, que hi ha hagut sentències del Tribunal Constitucional al respecte, però no tindrem ni traspàs d'aeroports, ni tot el que fa referència a infraestructures, ni tan sols actius immobiliaris, per exemple, aquells que estan destinats a la sanitat, que s'haurien d'haver traspassat ja fa molts anys. Tornem una vegada més a topar contra el mur de l'immobilisme per part de l'estat espanyol. Des de Catalunya es fa una càbala, una il·lusió sobre tot un llistat de traspassos pendents. Des d'aquí es demana tota una sèrie de traspassos pendents. Això des de l'estat espanyol no té cap tipus de rèplica i quan parlen ministres, quan parlen els organismes del propi estat espanyol, ens adonem que la seva agenda res té a veure amb l'agenda catalana. És a dir, que serà una comissió bilateral en la qual no s'afrontaran ni es resoldran els principals problemes, les principals necessitats que avui té Catalunya en matèria de traspassos. Bé, realment el que s'ha consumat és el que ja molts ens temíem i ens imaginàvem, que era que torna al pacte Convergència i Unió-Partit Popular, un pacte que semblava que no tornaria a la política catalana, que Convergència i Unió ja s'havia escarmentat de tot el període de pactes amb José María Aznar. Aquesta vegada torna
els pactes de la política catalana amb una actitud encara més virulenta per part del Partit Popular que no pas la que va mostrar en aquell moment José María Aznar. Un Partit Popular avui que està atacant la immersió lingüística al nostre país, que està atacant la immersió lingüística al País Valencià. Convergència i Unió pacta amb aquest Partit Popular. És evident que va més enllà d'allò estrictament pressupostari. Només cal veure l'acord del pacte polític al que s'ha arribat per aprovar els pressupostos de l'any 2011 per adonar-nos que també inclou acabar amb tot el que és la diplomàcia catalana a l'exterior. En aquest pacte s'especifica que a partir d'ara s'ha d'anar de la mà d'ambaixadors i cònsols espanyols subordinats a ambaixadors i cònsols espanyols per tal de poder portar a terme les relacions exteriors de Catalunya. És a dir, que ja s'entra en continguts polítics per anar cap a l'espanyolització, en aquest cas de les relacions exteriors de la Generalitat de Catalunya. Només cal veure la Diputació de Barcelona, on s'ha pactat, i a més s'ha pactat amb il·lusió, s'ha pactat de forma desacomplexada, repartir-se el pastís, el poder i càrrecs de confiança a la Diputació de Barcelona, com s'està pactant a grans ajuntaments del nostre país, a Reus, sense anar més lluny, a Girona ja s'està votant també Convergència i Unió amb el Partit Popular. És a dir, que comencem a veure com hi ha un acord davant de l'actual situació de dificultat econòmica, d'establishment, de statu quo, per mantenir les coses tal i com estan, que no es toqui absolutament res. I si això és a costa d'espanyolitzar el país i de mantenir l'espoliació fiscal i de mantenir la situació de subordinació de Catalunya respecte a l'estat espanyol, Convergència i Unió ho fa sense cap mena de complexes i sense cap mena de problemes. L'any que ve hi haurà eleccions espanyoles, si és que es manté el calendari, potser s'avancen a finals de la tardor d'enguany, es consumarà de nou el pacte en clau ja directament espanyola, CiU Partit Popular. Molt bé. Doncs si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Gràcies.